Hola a tothom, des de la Biblioteca Comarcal de Blanes. Ens trobem aquí per conversar una estona de forma telemàtica amb en Lluís Foix, motiu de la presentació del llibre Una mirada anglesa, la seva darrera obra, publicada per l'editorial Columna. Lluís Foix no necessita gaires presentacions, és escriptor i periodista durant molts anys vinculat a La Vanguardia i és autor de llibres com ara La marinada sempre arriba, El que la terra m'ha donat o Aquella porta giratòria. En aquesta ocasió, amb una mirada anglesa, recrea algunes de les vivències de quan va ser corresponsal a La Vanguardia, a Londres. Gràcies per acompanyar-nos, senyor Foix, i sigui virtualment benvingut a la Biblioteca Comarcal de Blanes. Molt bé, gràcies, Jordi, i gràcies a la biblioteca també. Bon dia. Bon dia. Doncs, senyor Foix, comencem. Farem algunes preguntes en relació amb el seu llibre. En els seus llibres anteriors, de fet, Aquella porta giratòria, va dedicar algun capítol a la seva etapa com a corresponsal de La Vanguardia a Londres, no? Es va quedar amb ganes de continuar explorant aquest tema i per això ha vingut posteriorment aquest altre llibre? Sí, aquest llibre no és que sigui un llibre de memòria, sinó que és un llibre de memòria literària. I, de fet, parlo poc de La Vanguardia en el sentit de que el que intento parlar és d'una gent i d'un poble i d'un país que no és fàcil d'entendre, perquè tenen aquesta condició d'insularitat, després tenen la seva cultura pròpia, són, com tots els països, tenen la seva manera de ser nacionalistes i bé, llavors vaig recorrent una mica el caràcter dels anglesos, tenint en compte dues coses, que és potser el que més m'ha impulsat a entrar en aquesta zona, que és, primer, aquest intent de voler jugar sempre a favor seu respecte a les relacions amb Europa i, segon, aquest tira i arronsa que hem fet volent entrar, no deixant-los els francesos, després entrant l'any 73, un referèndum el 75, un altre referèndum el 2016 per anar-se'n. I bé, i això és el que m'ha interessat, recórrer una mica les causes més o menys profundes que puguin haver amb aquesta decisió que a mi em va sorprendre i sobretot m'ha sorprès molt aquesta idea de negociació de la ruptura a la Unió Europea, tenint en compte que els anglesos tenen una de les condicions com a caràcter nacional és el seu sentit pràctic de les coses i de la vida, no? I en aquest sentit jo crec que no han estat pràctics, no? I ens han deixat portar pels sentiments, han introduït un factor de supremacisme i d'elitisme que sempre ha estat molt present a la societat britànica i a l'anglesa en particular. I aleshores he fet una sèrie de reflexions sobre aquests punts que a mi em semblen que poden tenir un interès pel lector català, no? D'acord. A mi una de les coses que em fascina també, que m'ha fascinat el llibre, Una mirada anglesa, és que parla del corresponsal de premsa no ben bé com a un periodista, que també, sinó més aviat com a l'extensió, en les seves pròpies paraules, l'extensió diplomàtica d'una empresa periodística, no? És a dir, vostè era com una mena d'ambaixador, no?, de La Vanguardia a Londres. És així? Sí, bé, de La Vanguardia i de tants d'altres diaris. Això potser ara ha canviat perquè el periodisme s'ha socialitzat molt en el sentit que tothom pot enviar coses des de casa seva, des de Manchester o des d'Hamburg o des de Sant Petersburg, pot enviar cròniques. No cal que sigui enviat per un diari, sinó que ell mateix veu les coses, les grava, les diu, les escriu, les envia, no? En aquest sentit això ha canviat. Jo, en el fons, soc molt un periodista de la Guerra Freda, en el sentit que hi havia dos bàndols en el món, no? Els bàndols que estaven sota el paraigües militar, polític, econòmic, cultural també dels Estats Units, i l'altre bàndol, que era el bàndol
soviètic que estava sota el Kremlin, els països del Pacte de Varsòvia, i aleshores jo recordo que en moltes rodes de premsa i trobades amb estadistes o primers ministres o caps d'estat, quan aixecava, hi havia dos periodistes importants sempre, indistintament de la persona que fos, que un era el del New York Times i l'altre era el del Pravda. El del New York Times representava, diguem-ne, a la vista o als ulls del món als Estats Units, i el del Pravda representava la Unió Soviètica. Aleshores hi havia tot un estol de periodistes que voltaven per aquests indrets també, escrivint les coses, però que no teníem la importància que teníem, perquè un periodista ha de ser conscient, almenys així es practicava durant molt temps, s'ha practicat durant molt temps, el periodista és aquell no només que escriu alguna cosa, sinó a qui representa. I en aquest sentit, sí que el periodista era una extensió del diari, que en el cas de La Vanguardia, siguent un diari d'una propietat privada, familiar, doncs comportava també el rebre, l'acompanyar els propietaris o el director quan venien a Londres, que això era una de les tasques que també feia. Però és cert que era, i en algun moment del llibre jo parlo, que el corresponsal d'aquella època era un aristòcrata del periodisme, perquè, primer, tenia una posició, un sou més o menys arreglat, que permetia viure d'una manera còmoda, i després que no tenia un control de la redacció, sinó simplement que ell enviava el material, la còpia que en dèiem, l'enviava a l'hora que estava prevista, més o menys, cap a mitja tarda, i després s'anava a sopar i s'anava a fer la vida social. Per què? Perquè el corresponsal era el focus de la informació i de la notícia. Avui això no és tan important, sinó l'important és que el que un sap vivint a París, a Roma o a Londres ja se sap al mateix temps i potser encara amb més detall des de qualsevol lloc del món i especialment des d'una redacció d'un diari que es veuen les coses tal com són sense necessitat d'estar allà. I aquí sí que ha canviat el rol o el paper del periodista i del corresponsal. Jo recordo que quan anava pel món, el primer que feia quan arribàvem a una capital del tercer món, de l'Àfrica, de l'Àsia, d'Amèrica, el més urgent era buscar com transmetre la còpia. És a dir, com buscar un tèlex o buscar un telèfon. I després, una vegada això estava ja concretat, el que s'havia de fer era escriure una història i enviar-la, amb la idea que aquella història es publicava. Jo recordo el corresponsal que hi havia a La Vanguardia a Nova York, quan el Nixon va dimitir l'any 74, sostenia que Nixon no dimitiria i ho va sostenir fins 2 dies abans. I quan les cròniques arribaven al diari, que jo estava al carrer Pelai aleshores, deia, escolti, no, que dimitirà, perquè ho diu el New York Times, ho diu el Washington Post, ho diu tota la premsa americana. Però allà hi havia la idea, que és una idea que té els seus pros i els seus contres, però és el que passava, no només allà, sinó en molts diaris. Si ho diu el corresponsal, com que és la nostra font directa, nosaltres farem cas del corresponsal. Això ha canviat radicalment perquè, en fi, el dia següent va dimitir Nixon i aleshores l'Àngel Zúñiga va haver d'explicar les raons per què el van portar a negar que passaria un fet que es veia com a evident des de feia setmanes, per no dir mesos. I com s'ho feia per buscar els temes diàriament? És a dir, avui en dia ja sap que la cosa ha canviat molt i que amb les xarxes socials i la velocitat en què es mou tota la informació és radicalment diferent. Però com es feia en aquella època per buscar temes i fonts pel dia a dia?
En aquella època el primer que es feia, al matí un es llevava i anava a la porta de casa i tenia els diaris allà. El quiosquer li havia portat els diaris i també hi havia l'ampolla de la llet que el portava el lleter que passava per allà, no? Aleshores, tu llegies els diaris i sobretot escoltaves la BBC o les emissores locals o veies la televisió del que estava passant i això era la font d'informació més important. Si hi havia, per exemple, jo els dimarts i els dijous anava a la Cambra dels Comuns perquè no estava encara, no es radiaven ni es televisaven les sessions del Parlament com hem vist durant tots aquests anys darrers amb els debats sobre el Brexit i aleshores hi anava dimarts i dijous, anaves allà a veure què passava, com es debatia, com es barallava la gent, com es feia la política amb aquesta passió que es fa a tot arreu. Aleshores, jo vaig tenir el privilegi de disposar molt de temps, perquè això no... O sigui, jo recordo i ho dic com una inversió que jo crec que l'empresa va fer i sobretot una inversió que vaig fer que vaig tenir moltes hores per llegir. No llegir només llibres diaris, sinó llegir llibres, ja sigui de la literatura anglesa o de la russa o de la francesa o els episodis nacionals de Pérez Galdós. Aleshores, les fonts eren telèfon, quan hi havia algun tema doncs trucaves a... Jo recordo el dia que es va morir Franco, que estava allà, em van trucar a les 4 de la matinada, que sortia l'Àries Navarro per la televisió, amb aquella cara tan funesta, i Franco muerto, espanyol... Jo ho vaig veure en directe i aleshores què feies? Trucaves al Foreign Office, anaves a una roda de premsa, demanaves... Després també hi havia una cosa que la transició, que d'alguna manera es va fer aquí, es va fer a tot arreu, però també es va fer a l'estranger, sobretot aquelles capitals on hi havia poder, on hi havia la política, es feia la política a Europa. Les més importants jo diria que era Bonn, París, Roma i també Londres. I a Londres venien tots els de la transició. Hi havia en aquells temps l'ambaixador Manuel Fraga Iribarne, que per si mateix era una persona amb un caràcter molt especial, i que ens convidava a dinar cada 15 dies a l'ambaixada i llavors ella s'estava preparant per ser la continuïtat reformista, o sigui, la solució reformista postfranquista. I bé, i llavors passaven per allà molta gent. O sigui, aquells anys van ser uns anys de profunds canvis. També va ser uns anys en què Anglaterra va viure, diguem-ne, una revolució sense que cap de nosaltres ho sabéssim. Perquè una de les coses que jo explico en el llibre i és que el periodisme, normalment, el periodista en general, a tot arreu, les coses que escriu o les coses que està veient no les sap valorar amb la seva autèntica dimensió. Jo recordo, per exemple, quan van escollir Thatcher primera ministra, primera líder del Partit Conservador, després primera ministra, bé, deies que una dona havia entrat a Downing Street, que era filla d'una droguer del nord de Londres, que havia estat a Oxford amb una beca, que era una dona molt voluntarista, que canviava, diguem-ne, una tradició de segles en què mai hi havia hagut una dona president del govern britànic. Però a part d'això, poca cosa més, o sigui, el color... I després, l'any següent, que l'any 1980, el mateix va passar amb Reagan, Però al cap del temps em vaig adonar, o, en fi, no calia que me n'adonés, però es va veure ben clar que no només era un canvi de govern, allò era una revolució conservadora que els efectes de la qual encara duren fins avui. I per posar-ho d'una manera plàstica, jo crec que Donald Trump, José María Aznar i Isabel Díaz Ayuso, d'alguna manera són els fills o els descendents d'aquella revolució conservadora, aquesta visió. Altra cosa, per exemple, que jo he viscut en altres circumstàncies és quan
recordo quan estava a l'Afganistan, quan entren les tropes soviètiques d'una manera massiva i invadeixen el país, que crec que és l'última invasió que hi ha hagut d'un país en el món, territorial, militarment, doncs clar, jo vaig estar 3 mesos allà, enviava cròniques, informava, però el que no veia, perquè ningú veia que allò també era la fi d'un imperi, de l'imperi soviètic i de la Unió Soviètica i del sistema comunista tal com havia estat des de l'any 1917. El que vull dir és que el periodisme, una de les coses més particulars que té és que un va informant de les coses que veu, però que ha de tenir la modèstia i el sentit comú i a vegades el sentit crític, sabent que allò no és pas l'última paraula, perquè recordo moltes vegades quan tu informes sobre fets concrets en unes eleccions, en una cimera, en una innovació científica, no saps les conseqüències que això té fins al cap del temps. I això és així, per tant, el periodista el que és, o el que som impressionistes, fem les primeres pinzellades i acabem un esborrany de la història que després vindran altres periodistes, vindran els historiadors que finalment aniran fixant les coses tal com passen. I en aquest sentit jo crec que aquells canvis que es van produir als anys 70 i 80 a Londres van tenir una gran repercussió, fins al punt que quan el Tony Blair, que és el pròxim primer ministre laborista, guanya les eleccions per majoria absoluta, moltes de les seves idees estaven agafades del programa de Thatcher. O sigui, bé, tot això són reflexions que jo crec que també són interessants en el llibre, o poden ser interessants, perquè jo tinc un gran respecte pel periodisme de qualitat britànic, anglès sobretot, el que es fa a Londres, que té una gran qualitat. Després també té el que més es ven i el que més potser arriba més gent és el periodisme diguem-ne, groc, el periodisme de tabloide, el periodisme dels escàndols, el periodisme del titular, que era d'alguna manera l'anticip del que avui és el Twitter. O sigui, digues tu l'entrada sense massa anàlisi, sense massa... Ara, la premsa seriosa, la premsa de les celles altes, que en diuen a Anglaterra, doncs, que són 4 o 5 diaris, tenen una influència molt gran perquè estan molt ben fets. De fet, la premsa anglesa és un altre dels temes que volia abordar ara en aquesta conversa. Explica en el llibre que don Javier Godó, l'editor de La Vanguardia, passava molt de temps a Anglaterra estudiant la manera de fer dels diaris anglesos de qualitat. Què creu que va aprendre i que va aplicar a La Vanguardia tant ell com vostè de la premsa, de la bona premsa del país, de la premsa de qualitat? Bueno, jo crec que La Vanguardia sempre ha tingut la voluntat i la vocació de tenir una mirada àmplia, no només a les coses d'aquí, sinó a les coses del món. La Vanguardia tenia una molt bona relació amb el... Jo coneixia i havia dinat més d'un cop amb el director del Times, que era una persona encantadora, després amb el grup del Financial Times també, sobretot el que l'editor, o Javier Godó en aquest cas, ell sempre ha mirat els grans diaris del món no per copiar-los, sinó per adaptar-los a la manera de fer o a la realitat catalana i espanyola. I sobretot, doncs, una cosa que ara, per exemple, jo crec que es torna a posar, retorna. Hem passat d'un període de diaris amb grans històries llargues, cada vegada més comprimides, més curtes, més sintètiques, però ara jo crec que el periodisme del futur, tant en versió paper com en versió online o digital, torna la crònica llarga, torna l'explicació extensiva dels fets. Per què? Perquè el lector informat els fets els coneix, diguem-ne que els titulars els coneix. S'han vacunat 30% de ciutadans del país que siguin, hi ha hagut tants morts. Això
en la societat del Big Data, doncs tothom ho sap, no? Ara, saber les causes i per què, i buscant informació complementària. I el que diria, fer un quadre ampli de la situació, de tal manera que una persona que es vulgui assabentar d'un fenomen concret o un fet concret pugui arribar a la conclusió de que li compensa molt més llegir una peça llarga que no pas una peça curta. No? Jo crec que avui tornen cròniques com els del New Yorker, que són aquestes històries de diverses pàgines, com cròniques com les que surten al Financial Times els caps de setmana, l'FT, i el que s'acostuma a fer també amb molts diaris aquí ara els caps de setmana. No? Jo crec que el periodisme ha canviat en la manera d'exercir-lo, en la manera de practicar-lo, però el que no ha canviat, i em sembla que no canviarà, és que la necessitat d'explicar als altres, siguin quan siguin els que siguin, la realitat amb totes les seves derivades possibles. No? Hi havia una idea que em va dir una persona que jo tenia molt bona relació en aquella època, quan jo era director del diari, dir-ho, mireu, Foix, el que no ho sap tot no sap res. No? I a vegades un pot escriure una història llarga i la dada important, que potser és un gest, o potser és una paraula, o potser és un compromís, o potser és un contracte, o potser és el que sigui, si no s'entén o si no es té en compte aquell fet concret, el reste de la història no té tant sentit com coneixent aquest fet. No? Sí, és una de les màximes, no? Sí, jo crec que hi ha una cosa que em sembla que recordo, que quan li pregunten a un primer ministre, el Macmillan, que li pregunten, escolti, senyor primer ministre, vostè què és el que tem més en política? Què és el que més por li fa en política? I diu, senyoreta, el que més por em fa són els fets. A veure, no cauen els governs per opinions, ni per columnes, ni per titulars. Els governs, si és que cauen per alguna sinistralitat, la que sigui, cauen perquè hi ha fets que són insostenibles per a aquell govern, com per exemple pot ser la corrupció, per exemple pot ser la mala gestió, o per exemple un escàndol. O sigui, a vegades hi ha la idea, i sobretot a partir del Watergate del 1974, que molts periodistes es van creure que des d'un diari podien fer caure un ministre, un govern o un règim. No? I això no és així. El que fan caure els governs i els règims són els fets. Els fets comprovats i que arriben al coneixement del gran públic, i que això té conseqüències després de les eleccions. No? Una altra de les coses que m'ha agradat molt del llibre és que quan parla de les seves vivències i records, rendiments, o fa les seves reflexions, ho fa amb molt de detall. No? Com ho fa per recordar tants detalls i amb tanta precisió? Duia una agenda en aquella època, dietari, feia servir el magnetòfon? No, jo he portat... Primer, jo tinc tota la col·lecció de la Hemeroteca de La Vanguardia, es pot consultar sempre que es vulgui, però jo tinc tot el que he escrit, ho tinc. I després jo he portat un dietari des de fa molts anys. Però curiosament, Jordi, aquest dietari per aquest llibre no l'he consultat. No, per aquestes coses un les té, però mai a les consulta. No, el que passa que quan dibuixes una situació, per exemple, com era el teu barri on vivies a Londres, doncs això te'n recordes, no? I després hi he tornat més d'un cop a Londres, no? I després he viatjat per molts llocs del món i et queden les impressions que jo crec que ja estan una mica matisades pel pas del temps, perquè el temps et dona una gran perspectiva, el temps és molt important. El temps, quan dius, bueno, aquest és un grup, un diari molt important, o un polític... No, tot això va canviant i després i el periodista, jo crec que des del punt de vista informatiu no és que hagi de ser
escèptic, ni molt menys. Jo crec que el periodista ha d'estar obert a tots els punts de vista, però crec també que no ha de ser neutral amb les seves posicions. O sigui, el periodisme no pot ser, al meu entendre, la neutralitat, perquè la neutralitat absoluta no existeix. El periodista, encara que no vulgui, encara que sigui un autèntic narrador dels fets, sempre pren un punt de vista concret, que no diré que sigui sectari ni parcial, sinó la mateixa manera que un titula, la mateixa manera que un escriu, segons com comença, on posa les coses. O sigui, aquesta idea que hi ha periodistes que no prenen posició o periodistes, diguem-ne, neutrals, jo crec que això no existeix, no existeix enlloc del món, i tots d'alguna manera som partidaris d'una causa, d'una idea, d'una manera de fer les coses, i això es veu i es manifesta en els... Perquè si no, recordeu-vos que jo crec que, encara que no tingui res a veure amb el llibre, però no m'importa dir-ho, jo crec que quan aquí fa uns anys es va fer un editorial conjunt de tots els diaris de Barcelona, de Catalunya, titulat sobre el tema del procés, jo crec que allò va ser una equivocació molt gran del periodisme català. Per què? Perquè no hi ha una única mirada sobre la realitat. Hi ha moltes mirades. I això es veu sempre que hi ha eleccions, sempre que hi ha consultes. Què surt després? Pues surt les mirades diverses que té la gent, que té el ciutadà sobre la política, sobre l'economia, sobre les lleis que s'aproven en el Parlament. Jo crec que en aquest sentit és molt bo que el periodisme reflecteixi la pluralitat de les societats. I això es veu molt a Anglaterra. O sigui, qui llegeix el Telegraph ja se sap que és una persona conservadora, molt conservadora. Qui llegeix el Financial Times saps que és una persona que està molt connectada amb la City i que està molt connectada amb el poder. I qui llegeix el Times sap que és el diari, diguem-ne, de l'establishment. I qui llegeix el Guardian sap que llegeix el diari més o menys progressista. I això és bo que sigui així. Jo crec que una societat en la que hi hagués un sol diari o un sol mitjà de comunicació seria una societat més empobrida que aquella que té moltes veus que parlen d'un mateix tema des d'òptiques diferents. I això jo ho vaig aprendre al periodisme a Anglaterra i també als Estats Units, quan hi vaig estar després uns anys de corresponsal. I en aquest sentit jo crec que és molt bo que tots plegats acceptem que hi ha moltes maneres de veure la realitat, encara que la realitat és la que és, és a dir, si ara si són les 10 del matí o les 11, són les 11, però després es pot veure que a les 11 a Sud-àfrica és l'hivern i fa fred i en canvi a Suècia a la mateixa època de l'any fa calor perquè és estiu. O sigui, que la realitat jo crec que és molt bo enfocar-la cada un des del seu punt de vista, i això jo ho he après dels anglesos bastant. Parlem una mica també de l'estil d'escriptura amb què està escrit Una mirada anglesa. És un estil directe, amè, i que es fa llegir, que és una cosa que sembla fàcil però que no ho és. Què és per vostè l'estil, senyor Foix? I en quina mesura creu que el fet d'haver conreat la redacció periodística li ha ajudat a polir posteriorment la seva manera d'escriure? A veure, jo crec que primer hi ha el periodisme i després ve la literatura, però jo crec que són dos gèneres molt semblants. A mi m'han influït molt Josep Pla, en el sentit que explicar les coses perquè s'entenguin, sense buscar complicacions, sense buscar maneres noves de... O sigui,
recordo que el Josep Pla deia la persiana és verda. O tantes coses. I després jo també he descobert, clar, jo soc de la generació en què a mi no se'm va ensenyar el català a l'escola, el vaig aprendre ja quan ja era gran, i ara finalment he descobert que escric millor en català que en castellà. No crec que escrigui malament en castellà, perquè he escrit molt i moltíssim, no? Però en català em surt la llengua que portis dintre, és la teva mare, i això fa també que a vegades et sigui més fàcil o puguis fer-ho d'una manera més fluida si escrius en català. Altra cosa que he dit que jo puc escriure en castellà i en altres llengües, però la pròpia, la meva, la que jo he parlat i en la que millor m'expresso és la llengua que em van ensenyar els meus pares, la meva mare, sobretot, no? Sí, parlava amb Josep Pla. De fet, va rebre el Premi Josep Pla per la seva, si no recordo malament, per la Marina de Centerriba, oi? No, per aquella porta giratòria. Aquella porta giratòria, sí, correcte, el penúltim dels seus llibres. Sí. Bueno, no, i després jo crec que hi ha una cosa també molt important, i és si algun periodista a vegades parla i em ve a veure i parlem per demanar una mica orientació o consell, dic, mira, el més important d'un periodista és dues coses, llegir i viatjar. Sí, el viatjar no sempre és assequible, però el llegir sí que és assequible sempre. I aleshores, jo crec que una de les inversions que pot fer un periodista amb més capacitat d'èxit, per entendre'ns, és la lectura. La lectura, el que passa que llavors un ha de veure quines coses li interessen, perquè no es pot llegir tot el que s'ha publicat, no? Però jo crec que la lectura, sense lectures no hi ha escriptors. Sense lectures bones o sense lectures, diguem-ne, llargues i durant molt de temps no hi ha escriptors de qualitat, perquè per escriure s'ha d'haver llegit primer. Sí, de fet, en les seves obres, almenys en aquella porta giratòria i en aquesta mirada anglesa, veiem que hi desfilen molts periodistes de la vella escola que sovint són gent molt llegida, com vostè diu, molt viatjada i gent molt erudita, no? No sé si aquest component del periodista avui s'està perdent una mica o ja el periodista ja no és una persona tan culta com abans, no? Com tota aquesta gent que passa per les... Home, jo crec que el periodista d'avui té un avantatge que no teníem els dels periodistes de fa uns anys, no? Que és que la informació, tu vas a Google i jo recordo que un dia vaig escriure amb una columna del Mundo Deportivo que vinc escrivint des de fa més de 20 anys cada dimarts, doncs i vaig fer una metàfora relacionada amb una frase que deien, un senador romà deia, amb les guerres púniques, Delenda és Cartago, no? Cada intervenció que fer és Delenda és Cartago, que mori Cartago, que mori Cartago. I aleshores jo vaig posar, com deia Plini el Vell, Delenda és... I aleshores, al cap de 10 minuts, a la web del diari va sortir, escolti, senyor Foix, que això no és de Plini el Vell, sinó que és de Cató el Vell, no? Què vull dir amb això? Que, a veure, jo quan vaig comprar, tenir accés o tenir diners per comprar l'Enciclopèdia Britànica, vaig considerar que ja en fi, havia arribat al cim de la... Bé, ara l'Enciclopèdia Britànica la tinc en algun lloc de casa i fa anys que no m'aixeco per consultar. Per què? O sigui, que tens l'avantatge que tens més informació. El que passa que jo crec que es té molta informació, diguem-ne, sense processar. O sigui, es tenen fets. I aleshores jo crec que el gran paper del periodista i de l'intel·lectual o de qualsevol persona que es dediqui a pensar
el gran paper és saber relacionar. O sigui, el periodisme no és altra cosa que saber relacionar els fets i posar-los uns en relació dels altres i arribar a una conclusió. Abans la gent era més culta, potser era més llegida. Ara la gent sap més coses, però no es tracta tant d'en saber molt, sinó en posar les coses en ordre. El meu pare, per exemple, el meu pare era un pagès. El meu pare era un home molt culte. Sabia moltes coses? No. Havia llegit moltes coses? No. Però posava totes les coses al seu lloc. És a dir, quan hi havia un fet, el situava en el seu univers mental i li quadrava, no? I aleshores les coses tenien sentit, per ell. O si no el tenien, deia que no tenien. El que vull dir és que no es tracta tant. Jo he conegut persones que han llegit moltíssim, d'una manera desmesurada, però en canvi jo crec que no eren persones cultes, perquè no es tracta només d'emmagatzemar coneixements, sinó saber-los relacionar. I el periodisme és precisament això, saber relacionar els fets. Molt bé, ja per acabar, sovint es parla allò de la por a la pàgina en blanc, però llegint les seves obres fa la impressió que, lluny de tenir por a aquesta pàgina en blanc, s'ho passa molt bé escrivint. Pot ser, senyor Foix? S'ho ha passat bé escrivint La mirada anglesa? A mi m'ho ha semblat. Sí, a veure, Jordi, jo m'ho he passat molt bé amb aquest ofici. En fi, no tinc més motius d'agraïment, qui sigui, no? M'ho he passat molt bé perquè és un ofici en el qual no hi ha res repetitiu, cada dia té la seva pròpia història. És una mica una relació molt directa amb el que és la condició humana, amb totes les seves imperfeccions i amb totes les seves contradiccions. Jo puc dir que des del punt de vista professional m'ho he passat molt bé. I aquesta època concreta, quan he estat visquent fora del meu país, doncs m'ho he passat encara millor perquè he après molt i després perquè sempre he tingut al costat persones amb les quals hem parlat i hem discutit i hem passat unes hores molt entranyables, des del punt de vista de la professió, des del punt de vista de les coses culturals, de l'art, perquè una cosa que és formidable que et dona aquesta professió, almenys a mi m'ha donat, l'haver pogut viatjar tant, en tants llocs, que et dic, no és que quan un arribi a Zàmbia ja ho sàpigui tot de Zàmbia, no sap res, i quan marxa encara sap menys. Però deixa escrit unes coses que després, quan les mires en el temps, allò no em vaig assabentar de res. Però vaig escriure el que vaig veure i ara, en canvi, tinc una comprensió del que és Zàmbia molt més completa que el que tenia quan hi eren allà. Efectivament. Molt bé, doncs ens hi passaríem hores, però no és possible, hem d'acotar al màxim. I fins aquí arriba la nostra conversa. Us animo a tots i totes a llegir aquesta joia de llibre, que és Una mirada anglesa, que per cert està molt ben editada per Columna, és una edició preciosa. I moltes gràcies, senyor Foix, per haver-nos acompanyat i ha estat un plaer llegir-lo i poder parlar amb vostè. Gràcies, Jordi. Molt bon dia. Gràcies. A vosaltres. Adéu.